El govern català referma el seu compromís amb una sanitat pública universal i de qualitat. Amb aquest gest, el president de la Generalitat, José Montilla, ha donat llum verda a la construcció del nou Hospital d'Olot i de la Garrotxa, que donarà servei a tots els municipis de la comarca. El cap de l'executiu ha destacat que les obres finalitzaran l'any 2012 com una prova del compromís del govern. Bé, el nou hospital de Sant Jaume ha de ser una confirmació a la comarca de la Garrotxa de tot el que els he volgut dir avui. D'una banda, la renovació del compromís per una sanitat pública i de qualitat, un nou exemple de descentralització i la prova de la voluntat de la Generalitat de seguir invertint en un servei modern i de qualitat. El president Montilla ha assenyalat que la Generalitat segueix invertint en un servei modern i de qualitat i ha citat com a exemple la inversió pública realitzada en els últims anys i que permetrà que el 2010 hagin finalitzat les obres dels nous hospitals de Sant Joan d'Espí, de Mollet, de Reus o el Banc de Sang i Teixits del 22 arroba, perquè cal una gestió eficient dels recursos per mantenir la qualitat i l'excel·lència. Amb el nou edifici d'Olot s'ampliaran els espais d'urgències, de consultes externes i d'hospital de dia i tornaran a integrar-se les consultes de salut mental. A més, disposarà dels últims avenços tecnològics amb la incorporació de nous serveis com ara el TAC, l'hemodiàlisi i la ressonància magnètica.